Repassem altres temes. Representants del govern local s'han reunit durant més de 2 hores aquest divendres amb els grups del PSC i Convergència i Unió per debatre sobre el pressupost d'aquest 2016. Els dos grups han sortit satisfets d'aquesta primera trobada, on han posat sobre la taula propostes com augmentar els diners per al manteniment de les instal·lacions esportives. També demanen que s'incrementi la partida destinada a la socialització de llibres de text, ja que tant els socialistes com convergents creuen que els 230.000 euros que vol destinar el govern no és suficient. També reclamen més diners per fomentar l'ocupació. Aquestes propostes han estat ben vistes pel govern municipal, que diu que les estudiarà per comprovar si les poden aplicar. Sembla, doncs, que l'acord podria ser a prop, tot i que tornaran a reunir-se després de Setmana Santa per concretar-ho. La intenció del govern és portar el pressupost de nou a un ple extraordinari a mitjans del mes d'abril. La qüestió de considerar la platja com un lloc emblemàtic de Badalona que ha de tenir servei des de Setmana Santa fins després de la Diada Nacional de Catalunya i que, per tant, hi ha d'haver-hi un servei en allà millor del que tenim en aquests moments, el manteniment del clavegram de la ciutat, que està sota mínims i hem tocat pell en els darrers anys. La nostra voluntat és aprovar el pressupost en sala de plens. Tot el que sigui a partir d'aquí serà una posició dels partits i un acord. De moment la nostra intenció no estem veient més enllà que aprovar el pressupost per aprovar-lo on toca, que és en la sala de plens. Són completament raonables i totes es poden estudiar i llavors no hem arribat a un compromís, ha estat una primera reunió amb voluntat d'arribar a acords i de diàleg, llavors ens hem compromès en una propera reunió després de Setmana Santa per part de tots els diners d'alcalde de cada àrea, portar la informació de totes les partides que s'han posat a discussió, per tal de portar tota la informació i poder estudiar quines es poden augmentar, quines es poden decréixer la seva despesa. Badalona podria rebre el mes d'abril 210 pisos buits d'entitats financeres per a famílies amb problemes d'habitatge amb l'habitatge. La Generalitat de Catalunya ha demanat als bancs la cessió de més de 2 centenars de pisos de la ciutat. Si no els reben, faran servir la nova llei de l'habitatge que permet iniciar un expedient administratiu per aconseguir el pis en lloguer social. Segons l'Agència Catalana d'Habitatge, a Badalona hi ha 1.352 pisos de grans tenidors que estan buits o ocupats il·legalment. L'expedient administratiu és un nou instrument de la llei d'habitatge aprovada recentment que dona més eines a les administracions per lluitar contra els desnonaments i solucionar la problemàtica habitacional. Segons l'Agència de l'Habitatge, la Generalitat ha enviat un escrit a diverses entitats financeres per forçar la cessió de 210 pisos buits. Hem enviat escrits en els bancs, bàsicament, i tenidors que tenen un nombre més important d'habitatges i, per tant, anem per aquí, perquè a Badalona, evidentment, hi ha aquesta situació de necessitat i no pot ser que tinguem habitatges buits que al final l'única cosa que acaba passant és que també els acaben ocupant i, per tant, també les entitats financeres han d'entendre que el pitjor negoci que hi ha en aquest moment és tenir un habitatge buit. Un cop en mans de l'Agència Catalana de l'Habitatge, aquests pisos passarien a formar part del fons de la taula d'emergència de Badalona per donar resposta a les famílies amb més necessitats de la ciutat. Els 210 pisos no serien els únics. A banda dels expedients administratius, la llei catalana de l'habitatge dona prioritat a la Generalitat a l'hora de comprar pisos procedents d'execucions hipotecàries. Mitjançant aquesta via, l'agència té previst comprar. Llavors el podem quedar a la Generalitat i això és una cosa que estem ja exercint d'una manera general en el conjunt de Catalunya, però també a Badalona, perquè abans de que algú faci negoci amb aquests habitatges, la Generalitat pugui fer-lo, diguem, en benefici de poder-se'ls quedar i destinar-los també a aquest tipus d'emergències. La xifra de més de 2 centenars de pisos és una notícia positiva per a la plataforma d'afectats per la hipoteca, però és vista com a insuficient. Des de la plataforma creuen que és molt limitada tenint en compte que a la ciutat hi ha més de 1.000 pisos d'entitats financeres que estan buits o ocupats de forma il·legal. Segons dades de l'Agència de l'Habitatge, a la ciutat hi ha 14 famílies que han estat desnonades que ja han fet la petició de pis a la taula d'emergència de Badalona. La primera fase d'obres dels laterals de l'autopista s'ajorna entre 3 i 4 mesos fins que no s'hagi fet una excavació arqueològica necessària perquè es tracta d'un espai protegit. Els veïns dels barris afectats es mostren sorpresos, ja que asseguren que fa més d'una dècada que se sap que aquestes excavacions s'han de fer.
Els veïns recorden que la zona està declarada com a espai cultural d'interès local des del 1995 i podien trobar-s'hi restes de l'època romana. Per aquest motiu no entenen per què l'Ajuntament no ho va preveure. Malgrat el retard per començar les obres, des del govern asseguren que el primer tram del lateral està garantit. A més, asseguren que s'aprofitaran els 3 o 4 mesos d'endarreriment per debatre amb el veïnat aspectes de mobilitat a la zona. No estem davant d'una suspensió, no estem davant de que el projecte cau la seva previsió pressupostària. Això està garantit, aquest projecte està garantit, i el que tenim és que el temps que havíem previst s'allarga una miqueta, perquè hi ha unes obres que en aquest cas són de prospecció arqueològica que són prèvies, que no estaven previstes de la manera que es faran. El tram del lateral que s'ha ajornat té poc més d'1 quilòmetre de llargada i va de l'Avinguda President Companys fins al carrer Coll i Pujol. A banda dels treballs arqueològics, també s'ha d'acabar d'ultimar l'enderroc d'una finca que es troba en el recorregut. Un cop comencin, les obres tindran una durada de 9 mesos. Els veïns afectats esperen que aquest retard permeti reformular la mobilitat al voltant de la C31. Units en una comissió, esperen que el govern resolgui problemes com ara la congestió de vehicles al centre de la ciutat o la manca de passos de vianants i de carrils bici. Els veïns de Sant Crist, afectats directament per l'endarreriment de les obres, també demanen solucions pels problemes de mobilitat que tenen a la zona. Hem demanat que estudiar la urbanització, tema de carrils bicis, etc. i passos peatonals, perquè les aceres al barri són petites. Que ho facin des de Lluís Companys fins al carrer Coll i Pujol no es perjudica molt, perquè serà un cul de botella. Aquest barri en si sol poder sortir per 2 cantons, o pel carrer Coll i Pujol o per la Rambla Sant Joan. El futur canal del port incorporarà sensors de temperatura de l'aigua perquè no s'escalfi i faci proliferar algues i brutícia. Aquest és un dels aspectes que s'han tractat aquesta setmana al Fòrum de Medi Ambient de Badalona, on es van debatre els aspectes mediambientals del projecte. Per cert, que l'Associació de Veïns del Front Marítim demanen més neteja diària al litoral badaloní. Ho reclamen a l'Ajuntament, ja que asseguren que la falta de manteniment dels sobreeixidors provoca que es desprengui molt mala olor a la zona. L'entitat recorda que la solució definitiva passa per la construcció de dipòsits pluvials que evitin les riuades de la ciutat quan plou molt. El 20% dels veïns de Sant Roc es mostren contraris a conviure amb immigrants. Així ho constata una enquesta feta per Sigma 2 a 400 ciutadans durant 2015, que s'ha presentat aquesta setmana al barri de Sant Roc, en el marc de la jornada sobre convivència. La trobada ha estat organitzada pel projecte d'intervenció comunitària intercultural. El 30% dels encastats es mostren tolerants amb la diversitat cultural i ho veuen compatible amb la cultura local. Segons els responsables del projecte, els barris d'Artigues, el Remei i Sant Roc, on s'ha fet l'enquesta, tenen molt de potencial i una gran riquesa cultural, fomentada sobretot per les entitats a favor de la convivència. El director científic de la iniciativa creu que cal incidir en la prevenció de conflictes entre persones de diferents orígens. Hay muy buenas cosas en estos territorios que se han venido haciendo, que se hacen, eso conservarlo, estimularlo, desarrollarlo. También hay que prevenir conflictos que pueden ocurrir, porque hay problemas reales, ¿verdad? Y hay que prevenirlos y regularlos pacíficamente. Y luego estimular proyectos innovadores que se hagan conjuntamente con todos los profesionales, con los ciudadanos i con l'administració. Un cop analitzats els resultats, l'Ajuntament preveu resoldre les necessitats d'aquests barris a través dels projectes relacionats amb la interculturalitat.